Benvinguts a la roda de premsa del mes de setembre. L'Ajuntament de Benaguasil distingueix la trajectòria acadèmica dels estudiants que van obtenir les millors notes durant el curs escolar 2023-2024. Benaguasil dona la benvinguda al grup de joves italians de Guardistallo que participaran en el programa d'intercanvi amb l'objectiu de crear llaços d'unió, conèixer les tradicions, la gastronomia, la cultura i el patrimoni local. L'Ajuntament de Benaguasil ha signat un nou conveni de col·laboració amb l'IBAG per a continuar emetent de forma presencial i telemàtica el carnet jove dirigit a joves d'entre 14 i 30 anys. L'Ajuntament aconsegueix 88.000 euros de la subvenció Territoris Innovadors. El projecte, denominat BECCIT, implementarà tecnologies avançades i solucions innovadores per a potenciar el comerç local i millorar els serveis públics. L'Ajuntament de Benaguasil fica en marxa una nova edició dels bons comercials. La campanya començarà l'1 d'octubre i finalitzarà el dia 20 d'aquest mes. Aquesta iniciativa supondrà la injecció de 100.000 euros al comerç de proximitat i d'ella també es veuran beneficiats els ciutadans, ja que duplicarem els valors dels nostres bons. L'Ajuntament de Benaguasil ha posat en marxa una nova edició del programa Salut al teu barri per a fomentar la pràctica de l'activitat física i l'esport a l'aire lliure. Benaguasil torna a viure una vesprada màgica de running en la seva pujada de la Montileta, una carrera que enguany compleix la seva 17a edició i en la qual van participar més de 400 corredors. L'Ajuntament de Benaguasil presenta el nou servei de recollida de residus i neteja viària, fent-lo coincidir amb l'entrada en vigor del nou adjudicatari, l'empresa Fobasa Medi Ambient. Entre les millores destaquen l'increment de la freqüència de la recollida de la fracció reste i dels residus de poda i jardineria. A més, la neteja viària es prestarà de dilluns a dissabte en horari de 6:30 del matí a 8 de la nit. L'Ajuntament rep una subvenció de 70.000 euros per a gestionar i controlar les colònies felines, reafirmant el seu compromís del consistori amb la protecció i el benestar animal. El col·lectiu Faller de Benaguasil es reuneix per a celebrar el mig any faller. Al voltant de mig fallers es van donar cita a l'Avinguda de Montiel per a celebrar l'esdeveniment que marca l'equador del camí cap a les falles 2025. Més de 700 persones fan costat a l'Associació Espanyola contra el Càncer de Benaguasil en el seu sopar solidari. L'acte, celebrat en l'Avinguda de Montiel, va congregar a més de 750 persones que en la seva presència van voler aportar el seu granet d'arena a la causa. I per a finalitzar, Benaguasil felicita el seu veí Ramon Barea, que compleix 100 anys. L'Ajuntament va lliurar a Ramon la seva partida de naixement, l'escut del municipi i un quadre commemoratiu amb el motiu del seu 100 aniversari. Fins ací les notícies més destacades del mes de setembre. Gràcies per sentir-nos.